El Museu de Montserrat ha ampliat fins al mes de gener l'exposició La mirada del biblista, instants d'eternitat al Pròxim Orient, al fons fotogràfic del Pare Ubach, i que es pot veure a la Sala d'Àurem del museu. L'Institut Europeu de la Mediterrània i la Badia de Montserrat són els organitzadors d'aquesta mostra, que compta amb una selecció de les millors imatges, 76, d'entre les més de 6.000 que va fer el Pare Ubach entre els anys 1922 i 1951 en els seus viatges al Pròxim Orient. Unes imatges amb què Bonaventura Ubach volia retenir sobre el paper un món bíblic que estava en vies de desaparició, sota l'avenç imparable de la modernitat i els conflictes que ja es forjaven a la regió, i que utilitzaria més endavant per il·lustrar l'ambiciosa Bíblia de Montserrat, un projecte col·lectiu que va dirigir i al qual va dedicar la seva vida. La mostra inclou diversos àmbits que amb documentació i imatges glosa la figura i l'obra d'aquest monjo i contextualitza el moment en què, d'una banda, s'engeguen diversos projectes de traducció dels evangelis al català i, de l'altra, s'inicien les exploracions científiques al Pròxim Orient des d'una mirada orientalista i biblista. Aquesta exposició sobre el Pare Ubach estarà oberta fins al proper 8 de gener.